Molt bona tarda a tothom i benvinguts a la primera sessió tècnica inaugural del Consorci d'aquest any 2023. La sessió d'avui versarà sobre com millorar la comunicació entre el professional de la salut i el pacient per a la millora de la qualitat de l'atenció. Val a dir que nosaltres cada any demanem a tots els nostres associats que ens proposin temes per tal que les sessions tècniques versin sobre aquests temes. Aleshores, una de les ponents d'avui, que és la Mònica Fernández, és la que ens va suggerir aquest tema i efectivament ha estat un gran encert vista la gran capacitat de convocatòria que hem tingut per aquesta sessió i per la qualitat de les tres ponents que ens acompanyen avui. Per tant, avui ens acompanya en primer lloc la Mònica Fernández, ella és del Consorci Sanitari Integral i ella abordarà el gran repte dels professionals per aconseguir que els pacients surtin de la consulta amb tota la informació necessària, analitzant els resultats de la implementació de diferents eines de millora de la comunicació. També ens acompanya l'Eulàlia Hernández, que està aquí a la seva dreta. Ella és de la Universitat Oberta de Catalunya i ella ens analitzarà el paper de la comunicació en l'atenció i l'alfabetització en salut i, a més, reflexionarà sobre les implicacions de l'ús d'eines digitals per a la comunicació i la cura. I Mireia Vicente, de la Fundació Sanitària Mollet, ella ens analitzarà els reptes i lliçons apreses de la campanya Fes sempre tres preguntes al teu professional de salut. Ask me tres, no? Ask me three o ask me tres. I tal com ha estat implementada en diversos hospitals públics de Catalunya. Aleshores, us presentarem ràpidament a les tres ponents que ens acompanyen. L'Eulàlia Hernández, ella és doctora en psicologia, com hem dit, professora de la Universitat Oberta de Catalunya i aleshores ella es dedica a la recerca en els darrers 20 anys que l'ha centrada en la promoció de la salut i la qualitat de vida de les persones amb el suport de la tecnologia en diferents grups d'edat i condicions de salut. Aleshores, aquesta recerca l'ha desenvolupat en el marc del grup PSINET, que és Psicologia, Salut i Internet, de l'eHealth Center de la UOC, que és un grup reconegut i com a consolidat per la GAUR i del qual ha estat coordinadora els darrers 15 anys. Actualment, ella coordina la Red Espanyola d'Alfabetització per la Salut, jo també m'hauré d'alfabetitzar, i una xarxa professional que té com a objectiu la promoció d'activitats d'alfabetització per a la salut. La Mònica Fernández, ella és periodista i comunicadora, amb més de 20 anys en el món corporatiu i en l'actualitat és la responsable de comunicació interna del Consorci Sanitari Integral. Especialitzada des de fa més de 10 anys en l'entorn en l'alfabetització per a la salut. Té publicacions i imparteix formacions de millora de la comunicació en l'entorn sanitari i ha participat en congressos nacionals i internacionals en temes de promoció de la salut. Coordina més el grup català de Health Literacy, que pertany a la xarxa d'hospitals i centres promotors de la salut i és una de les fundadores de la Red Espanyola d'Alfabetització per a la Salut. Mireia Vicente, ella és infermera. Ella és la directora assistencial infermera de la Fundació Sanitària Mollet des del 2012 i, a part de la seva activitat assistencial, també és màster en Direcció de Serveis de Salut Integrats per ESADE i en Bioètica i Dret per la Universitat de Barcelona. I, a més, ella és professora associada de la Universitat de Barcelona a l'Escola Universitària d'Infermeria Campus Bellvitge, a l'assignatura d'Ètica i Legislació. Co-lidera el grup d'entitat saludable de la Fundació Sanitària de Mollet des de l'any 2017 i des de l'any 2014 lidera el grup del model d'atenció centrada a la persona, també de la Fundació Sanitària Mollet, que és on treballa, i des de l'any 2018 forma part com a vocal de la Comissió Permanent de la Xarxa Catalana d'Hospitals Promotors de la Salut. I ara, sense més, dono pas a la taula. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Doncs bé, bona tarda. Moltes gràcies per aquesta acollida que hem tingut. Realment, les ponents estem molt, molt, molt contentes de poder estar en aquesta primera sessió. El que hem preparat en aquesta taula, us volem ensenyar primer un marc teòric en el moment actual de l'alfabetització per a la salut, contextualitzar-ho.
Després, l'exemple, perquè al final estem parlant de la comunicació i la salut, per tant, hem d'anar on passa això, als hospitals i als centres de salut. I llavors, finalment, amb una de les, anirem amb un exemple, que és el de la Mireia, d'una implementació d'una eina d'alfabetització per a la salut. Estic molt contenta d'estar avui amb elles perquè som amigues i ens coneixem de fa molt de temps i hem treballat juntes molts projectes molt engrescadors. I doncs, dono pas a l'Eulàlia perquè us pugui fer aquest marc més teòric. Molt bé. Gràcies, Mònica. I gràcies al Consorci per convidar-me. Jo diria que fa 20 anys de la primera i última vegada que vaig venir a una sessió tècnica, però quan m'ho mirava, avui comprovava la data, dic, mira, fa 20 anys, però hi torno, que ja està bé, que ja està bé. També us diré que fa 20 anys la taula era una... No sé, era una miqueta diferent. Aprofito per convidar els que esteu enllà a cridar-vos a que vingueu aquí, perquè si està molt bé, ens han convidat a cafè, també teniu aquí per fer-ho. I amb aquella sessió, perquè us fa una idea, s'estava discutint, però com una cosa surrealista encara, si l'atenció sanitària havia d'estar centrada en la persona o no. La persona que ho va dir amb la veu petita i els altres se'l va mirar així, volguem dir, què estàs dient? És a dir que penseu una mica com hem anat evolucionant cap a bé, amb algunes coses que fan malament, també és veritat, i ens perdem amb coses molt bàsiques, però vaja, hi som i anem tirant endavant i afortunadament, quan he dit això de l'atenció centrada en la persona, segur que tots heu pensat, ostres, com podia ser que encara s'ho qüestionessin, no? Llavors, aprofito per agrair i tiro directe. Als acadèmics ens va molt bé que ens convideu a fer marcs teòrics perquè ens permeteu fugir de les investigacions, de les recerques, de les dades que habitualment ens toca treballar i poder reflexionar una miqueta. Jo intentaré fer això, potser molt ràpid, per tant, podeu preguntar el que calgui i després les meves companyes faran el que s'ha de fer, que és parlar de coses concretes. I ara em trec les ulleres. Anem-hi. Alfabetització per la salut i comunicació. El primer que s'ha vist en la presentació de la taula és que alfabetització és una paraulota. Llavors nosaltres mateixos hauríem d'intentar buscar-hi una traducció. Això és allò de sempre, eh? A casa fem servir el que no hauríem de fer servir. Per tant, aquí hauríem de buscar la paraula capacitar-se, d'alguna manera. Fugir d'això. De fet, perdona, que t'interrompeixi. No, i tant, i tant. De fet, és que a molts altres països l'expressió anglesa s'ha traduït de maneres diferents. En alemany ja la paraula ja parla de capacitació, o sigui, de les capacitats de la persona. O sigui que nosaltres no tenim una bona traducció, no? Per dir-ho així, perdona, eh? No. I la cosa encara va pitjor i d'aquí un parell de minuts veureu encara a on va de pitjor. És evident que hem de mirar de què partim. Alfabetització per la salut, la paraulota és rara. Doncs què és això? És normalment quan penses en que m'he d'alfabetitzar per alguna cosa, penses en que has d'aprendre alguna cosa. Has d'aprendre un contingut, alguna cosa, això, continguts, coneixements conceptuals, doncs aniríem una miqueta més enllà. Per alfabetitzar-nos per la salut, per capacitar-nos per la salut, hem de treballar aspectes de motivació, de coneixements, d'actituds, de competències i més. Tot aquest conjunt de coses ens ha de servir per prendre decisions. Per prendre decisions per diferents coses. Per la promoció, per la prevenció i per la cura. Mirem els tres nivells, també. I això ha de ser al llarg de tota la vida de les persones, no només en alguns moments concrets o quan estem malalts o quan anem a buscar el sistema de salut. Això és el resum d'un embut de més de 100 definicions sobre alfabetització per la salut i es va arribar a aquesta. Fixeu-vos que no diu de la persona, del malalt, del pacient, sinó diu en genèric. Per tant, això aplica a directors de serveis
o aplica a professionals, a la directora d'infermeria, a la directora de comunicació i al recercaire mateix o en els meus projectes que faig de promoció de la salut. A mi m'agradaria que us quedés aquesta idea. La segona idea que m'agradaria que us quedés clar és que és alfabetització per a la cura de la salut, per prendre decisions, per la promoció, la prevenció, hem dit això. Normalment o moltes vegades veureu escrit alfabetització en salut. Si fem això, és com si només aprenguéssim coneixements de salut. I si jo he d'anar a fer una rehabilitació, per exemple, és tan important que jo sàpiga com fer els exercicis com que jo sàpiga a qui he de trucar perquè em porti a la rehabilitació. Oi que sí? Doncs aquí està clar. És alfabetització per la salut, no en salut. Que jo sàpiga el número del taxi, de l'ambulància, si m'ho paga la mútua, si m'ho... No ho sé, o si m'acompanya alguna persona propera. Això és tan important com els exercicis. D'acord? Per tant, jo intentem, és la meva màxima, insistir en que és alfabetització per la salut. I això també, novament, com deia la Mònica molt bé, és una derivació de la traducció. Els anglesos ho tenen molt fàcil, la health literacy, però clar, aquí no sabem si és for the literacy o in literacy o about literacy, no tenim idea. I traduïm com volem. Llavors, l'alfabetització per la salut està reconeguda com una necessitat, com està posada a l'agenda de diferents institucions. Jo només voldria insistir en la de l'OMS, per exemple, que més enllà del llibre blanc que va editar el 2013, el novembre del 2022 va editar aquests 4 volums disponibles en PDF. Teniu els enllaços de totes les referències. Estan disponibles en obert perquè us els podeu descarregar i mirar. Aquests volums el que fan és fer l'aterratge. És a dir, no es perdeu en definicions, aterratge en institucions, en països, en comunitats, etc. I en diferents àmbits de salut, en comunitats indígenes o en un hospital noruec, per exemple, sobre l'EPOC. Vull dir que podeu trobar coses molt diferents. Això està treballat des d'una metodologia concreta australiana, la metodologia Ofelia, que el que diu és, mira, més enllà d'avaluar si les persones tenen una bona alfabetització en salut, que és a dir, si saben gestionar-se per la salut, doncs, a més, a partir d'aquí fes alguna cosa. I fes alguna cosa que realment els serveixi. Aquesta és la idea. Llavors, en aquests 4 volums, doncs, podeu trobar informació diversa. Òbviament, hi ha la Unió Europea també s'ho fa seu i el que sigui, i l'Acadèmia, òbviament, també ha tret el seu llibre blanc, òbviament, sobre què seria l'alfabetització per la salut, aplicat a diferents contextos. També els de consorcis hospitalaris, per exemple, com aquí seria. Un aspecte important i bàsic per mi, i és que l'alfabetització per la salut és un concepte relacional. Això què vol dir? Que l'alfabetització per la salut no és una cosa meva, intrínseca, personal, de l'Eulàlia, unes habilitats meves, sinó que són unes habilitats meves en un context concret. Això què vol dir? Jo puc saber-me gestionar la meva diabetis molt fàcilment. Quan va arribar el Covid, i està equilibrada, quan va arribar el Covid, els serveis de salut eren diferents. I jo no sabia si ara el Covid, per exemple, podia gestionar-me la diabetis i això afectaria la meva diabetis. Què faltava aquí? Que jo m'alfabetitzés més, que tingués més coneixements, que tingués més competències per gestionar-me. D'acord? Imagineu-vos qualsevol situació. Quan esteu més nerviosos, per exemple, tu sempre saps a qui pots trucar quan et trobes malament o si algú del costat té el codi ictus, per exemple. Tu pots saber el codi ictus i saber què fer. Però quan estàs més nerviós, puja aquest vermell i no saps què fer. Necessites alguna estratègia per tranquil·litzar-te, per exemple. O si en els nostres serveis hospitalaris o de salut els hi posem difícil, els hi posem una navegació difícil, jo puc saber molt bé com anar-me a controlar el síndrome
a l'Hospital de Sant Pau, per exemple, però quan vaig a l'Hospital Clínic, no, perquè la navegació és diferent quan entro a l'edifici. No diré el Brogi perquè el Brogi no és fàcil. S'entén la idea? D'acord. Però fixeu-vos, 2009, no fa gaire temps que ho pensem, fins al 2009 i una mica després, què s'estava fent? La persona és la que no sap accedir al sistema de salut, el que no sap intercanviar i parlar amb el metge o amb la infermera o amb la persona que està atenent el públic, com el gestor de cas o el que sigui. Llavors, si el concepte és aquest, és relacional, haurien d'haver-hi mesures relacionals. Sí? Doncs no. Està clar. Si vosaltres us aneu, per exemple, amb aquest repositori de mesures, us l'he posat perquè hi ha mesures d'alfabetització per la salut en càncer, amb embaràs, amb diferents condicions de salut, edat, llenguatge, idioma, etc. Aneu aquí i la majoria de les mesures per avaluar, doncs avaluen a la persona i avaluen els coneixements. I dius, home, no era relacionat el concepte? Doncs no. N'hi ha que sí, de mesures, però la majoria no. Llavors, tenim com coses que no ens acabem de posar d'acord. Un marc per poder sortir d'aquí i traslladat a la salut digital seria aquest marc del eHealth Literacy Framework. És un marc que van crear des de la Universitat de Copenhague amb el suport també d'uns australians que tenen molt bona relació. En síntesi, aquesta figura que veureu, que us podreu veure després, el que ens està dient és no miro només la persona i les seves habilitats, no miro només la complexitat o les possibilitats que dona el sistema de salut, sinó que miro també la persona en interacció, les persones en interacció, el sistema de salut amb la persona i amb el client, amb el pacient i al revés. D'acord? Estem avaluant les tres coses. Per tant, d'alguna manera, estem avaluant també coses objectives, és a dir, la capacitat d'una persona, si la persona sap on preguntar, si la persona després sap, no ho sé, no només el pacient sap com preguntar, sinó també el professional sap quins dispositius té en el seu centre, per exemple, per poder prescriure o poder direccionar. Estem veient la interacció d'uns i amb els altres, d'acord? Aspectes objectius i aspectes subjectius, és a dir, l'actitud, la motivació. Amb aquest marc, doncs, creen un qüestionari, clar. Òbviament, s'ha de crear una eina, si no el marc serveix al final per poc. Però amb lògica, si és un aspecte relacional, l'alfabetització per la salut, és a dir, la capacitat que jo tinc per muntar-m'ho i per gestionar-me amb la meva salut, si això és relacional, vol dir que ha de ser canviant. Això vol dir que no puc crear un barem, perquè el barem estaria canviant cada dia, i en cada situació i en cada moment. Llavors he de crear una mesura que em permeti avaluar coses que m'interessen, és a dir, dimensions concretes que m'interessin, però que no hi hagi el punt de, si arribes a 30, estàs mal alfabetitzat. I si arribes a 35, estàs ben alfabetitzat. No pot haver-hi una puntuació. Llavors, què mirem aquí? Doncs mirem per dimensions, o es pot mirar per dimensions, per exemple, si jo estic capacitada per utilitzar la tecnologia per processar informació, per exemple. O si jo em sento segura i que controlo quan estic utilitzant la tecnologia per la salut. Aquí directament ja he posat com a professionals de la salut, perquè és com enfocàvem la jornada. Però hi ha la mateixa eina per la ciutadania. En català i en castellà l'hem validat des d'un equip que jo coordino, i ja està pendent de publicació, i de cara al professional sanitari,
No està traduït ni validat en català i en castellà. Aquí això s'hauria de corregir, perquè si no algú, si ho veu, en tot cas la publicació està sota i ens dirien no és veritat. Sí que està validat en anglès i en danès, però no està validat en català i en castellà. Però d'alguna manera aquí el que estem dient és estem fent unes preguntes sobre àmbits competencials concrets per preguntar-li amb uns i els altres, amb uns i els altres, que això habitualment tampoc es fa, com se senten de capaços, actituds, motivacions, coneixements, recordeu-lo del principi, per poder gestionar la salut. Sí? Vale. Podeu anar al darrere de buscar totes les publicacions. Clar, jo diria, on és la comunicació aquí tot plegat? Perquè és el tema de la jornada. On és la comunicació? Mirem les competències. Doncs no hi és. O sí que hi és. On veuríeu aquí la comunicació? Clar, segurament diríeu, bueno, és que està transversal, no? Està transversal. Vale, doncs aquí segurament estaria transversal, però a on? A on més? És estrany. En el marc del Ministeri, on és? He posat el marc competencial de la ciutadania i dels professionals de la salut, també. On és? Aquí queda més clar. El Ministeri ho ha encapsulat. Ostres, llavors tenim marcs molt diferents, però anem a mirar el dels professionals de la salut, no de la ciutadania. On és el marc de la comunicació? Ui, no hi és. O sí que hi és. Segurament no podríem trobar més el procés clínic i assistencial o l'empoderament del pacient i per decisions compartides, per exemple, o així. Probablement estaria per aquí. Però, clar, no ho trobem. Veieu que ens posem difícil tots plegats per saber com ens ho gestionem? No podem comparar res, no podem compartir res. Hem de fer molta feina de traducció, per dir-ho així. I des de més proper, des de la Generalitat, des de TIC Salut Social, el projecte Comdic Salut, per exemple, per treballar les competències digitals dels professionals de la salut. Fixeu-vos, aquí, en el que és el certificat ACTIC de la ciutadania, sí que hi ha un espai de comunicació, la competència 3, navegació i comunicació, però segur que estan els altres també, i no ho posen. Això vol dir que només treballem la comunicació per saber usar un mic o una càmera o un micro? Bueno, tindria molta teca aquí. I quan anem als professionals de la salut, aquí novament encapsulat? Jo no ho sé, però la identitat digital segur que té aspectes de comunicació. Per dir un exemple. És igual, no tirem més preguntes perquè he d'acabar. Llavors, clar, fixeu-vos que aquí el que es tracta és de posar focus. Perquè si no, no sabem com actuar, que és precisament el que comentaran les meves companyes de la taula i posaran els exemples concrets d'on han actuat, en quines competències, més enllà de que l'àmbit sigui la comunicació, en genèric. Per tant, el primer que hauríem de veure és què entenem per comunicació, perquè aquí ja heu vist que els diferents marcs tenen concepcions diferents i ho lliguen a diferents coses, però sobretot partint de per què la necessitem, la comunicació. Per sentir-nos més segurs per usar la tecnologia, per exemple, per sentir-nos més segurs per autogestionar-nos, per sentir-nos més motivats, per entendre millor per què exactament, en quin moment la necessitem. I després, l'última idea, que també ens serveix per posar focus, és quan fiquem la tecnologia pel mig, realment ens estem centrant només en la tecnologia, en què hem posat una pantalla per fer videoconsulta, per exemple, o ens hem de fixar en aspectes més genèrics, i aquí ja es va cap a la institució, per dir-ho així, hauríem segurament de mirar més en per què la necessitem i com dissenyem l'estratègia per a aquest ús de la tecnologia, no fixar-nos en la tecnologia concreta que acabem usant. Jo us deixo preguntes per aquí al mig, en qualsevol cas, per fer coses genèriques i com comentava la Mònica també al principi, ella i jo participem d'una xarxa per l'alfabetització per la salut que intenta reunir les capacitats, les experiències, les habilitats, els contactes també i les necessitats de persones de diferents punts de l'estat espanyol.
i tenim persones amb diferents currículums també. Per tant, la nostra màxima és, si hi ha algú que té algun interès o alguna possibilitat de poder fer alguna activitat per la millora de l'alfabetització per la salut, que ens truqui. Ara es queda fatal això de que ens truqui, oi? Doncs no, que ens enviï un correu electrònic o que escrigui algun comentari a la nostra pàgina web. D'acord? Doncs moltes gràcies. Gràcies, Mònica. Moltes gràcies, Eulàlia. Un marc teòric molt actualitzat, com veieu. La gràcia de tot plegat és que estem veient com en molt pocs anys s'està parlant d'alfabetització per a la salut, de manera infinita. Jo recordo que quan començàvem fa 10 anys amb la xarxa a parlar d'alfabetització per a la salut, comptàvem amb els dits a la mà gairebé quines persones podien parlar dels temes, però avui dia la realitat és que tenim un gran pool de gent que està treballant per això en molts llocs de tot l'estat espanyol. Hi ha països que ens tiren, que tenen ja molt recorregut, però en aquest cas nosaltres volem centrar-nos una mica en el que estem fent aquí, no? Ara veureu en aquesta presentació que jo he preparat, vinc una mica amb tres barrets del consorci, de la xarxa i de la red espanyola. Vull fer-vos recollir una mica el que ella diu, no? On s'aplica la comunicació? Pues la comunicació s'aplica als centres on els usuaris van a cuidar la seva salut o a casa amb les recomanacions dels seus especialistes. I per obrir-vos una mica els ulls i a veure què és el que passa, us vull posar un vídeo que ara m'ajudaran a posar-ho i a compartir-vos, que presteu atenció. És el doctor House qui ho prescriu, o sigui que suposo que tindrà... Bé, doncs això és un únic exemple, és còmic, però està molt ben trobat del que pot arribar a passar, no?, amb una consulta, on cada dia milers de professionals de la salut s'enfronten amb pacients que tenen unes idees preconcebudes o tenen, no?, i que evidentment no saben de tot, no estan alfabetitzats en salut, i aquesta senyora, com és lògic, no sabia com fer servir un inhalador, però el metge que el va prescriure tampoc va comprovar que aquella senyora sapigués el que era un inhalador i com fer-ho servir. Doncs això és el que treballem als centres, en millorar que aquesta comunicació passi, sigui correcta, i de proporcionar eines als professionals perquè facin aquesta feina de manera molt millor i assegurin que la salut dels pacients pot cuidar-se, no? Un cop hagin marxat d'aquella consulta, perquè tenen informació, perquè poden tornar a casa i fer una autocura correcta o prendre una medicació prescrita perquè està ben descrita en la informació que els han donat, no? Poso aquí una imatge que és de la Sorensen, que és aquesta teòrica que està revolucionant, no?, Europa en totes les seves accions i que ha portat l'alfabetització per a la salut a molts llocs. La veritat és que està fent una feina de picar, no?, de picar molt, molt, molt bona. És que hi ha un forat, és que hi ha moltes coses a fer en el camp i per tant, estem totalment alineades, no? El sistema de salut té unes habilitats, els professionals que estan dintre del sistema de salut tenen habilitats tècniques i saben molt, però tenen davant seu persones que no tenen el mateix idioma, no tenen el mateix llenguatge. Ens enfrontem a un salt, i la nostra feina és posar aquest pont perquè això no sigui una caiguda lliure, no?, sinó que al final
puguem dotar d'eines perquè això, a cap i a la fi, aconseguim això, no? És una mica la senzillesa d'aconseguir que la persona no només sàpiga llegir informació en salut, que això seria el bàsic, sinó que pugui entendre-ho, sinó que al final, perquè ha llegit aquella informació i l'ha entès, pugui prendre decisions ben informada, ella sola o amb els seus, no? amb les seves persones que l'acompanyin, no? I per què? Doncs perquè ja, sobretot això que estem dient, com ja hem passat a un segon nivell. Al principi hi havia poca recerca, me'n recordo que des de la xarxa vam fer una guia que vam trigar a fer recerca sobre l'alfabetització per a la salut i que només teníem bibliografia en anglès i així. Avui dia ja no hi és, o sigui, avui dia ja s'ha multiplicat per molt, des d'aquí fa 7 o 8 anys, que és quan va sortir la guia. I per què ho fem? Doncs perquè ja està demostrat en molts estudis que un baix nivell d'alfabetització de la gent, de les persones, implica un augment en urgència, un augment de les pacients en urgències, estades en els hospitals molt més llargues de l'esperat, que no se segueixin els tractaments mèdics o que els índexs de mortalitat augmentin en segons quines patologies. Per què? Perquè el pacient, quan s'ha anat d'aquella visita, no sabia com havia de prendre la medicació, perquè l'ha pres malament, perquè no sap què passa si no pren la medicació 2 dies o 3 dies, perquè ningú no li ha explicat. I què vol dir això? Quins àmbits? Tot això tot és molt teòric, però després si ho aterrem al dia a dia dels hospitals i dels centres de salut, què vol dir? Doncs, bueno, una mica és que a tot arreu cadascú s'adapta i amb els materials que té, cadascú fa el que pot, no? Però nosaltres tenim molt clar que els tres eixos que tenen que passar perquè es treballi i es millori amb la comunicació, amb l'entorn de pacients i usuaris o pacients, són el de la comunicació oral i escrita, el de la navegació dintre dels espais guiats per la senyalització, que moltes vegades quan parlem de navegació, aquí hi ha uns experts, amb el Paco que està dintre de l'audiència i la Mireia, hem fet navegacions, hem vist molts hospitals a Catalunya, el seu és un, hem vist hospitals a Catalunya i és que costa molt fer un guiar-te per dintre d'un hospital quan hi ha sigles, majúscules, paraules que no s'entenen, quan al full de citació tens una paraula que no és la que apareix en el directori, llavors ningú no sap i no? Tot això complica la comunicació i fa que la persona, a més, se senti que no sap moure's a dintre d'aquell, no? No és que no estigui alfabetitzada, perquè sí que sap llegir i escriure, però no sap moure dintre d'aquest entorn. I també el tercer camp serien les polítiques d'integració, és a dir, quines polítiques segueixen les empreses o les corporacions per implementar tot això, d'acord? Llavors, així molt ràpid, perquè veieu què és, de què es parla quan es parla de comunicació en aquest entorn, doncs és que hi ha moltíssimes coses. Ja des del professional que et trobes, assistencial o no assistencial, quan tu vas a un centre de salut, a les pantalles que et trobaràs, els fulletons que tindràs disponibles, a les webs dels centres, les xarxes socials, bueno, l'atenció telefònica fins i tot, que és una de les coses que quan estudiem els centres estudiem, no? Què es diu per telèfon, com ho diuen, com, no? Si els missatges són els mateixos que hi ha dintre de les webs i també això, aplicacions o la senyalització que comentàvem. I parlem d'eines. Ara fem això és molt ràpid i hem intentat sintetitzar moltes de les eines que nosaltres expliquem, doncs, potser quan fem algun seminari o quan fem, en el meu cas, el consorci, quan entren els residents per primera vegada a l'hospital, els hi fem aquesta petita formació, no? Perquè vegin quines eines poden fer servir a dintre del seu dia a dia, no? Pues des d'aquestes com Teach Back o Show Me, que ajuden a valorar el grau de comprensió de la informació que han rebut. Si el que ha prescrit l'inhalador s'ha assegurat que aquella persona sabia com fer una, pues aquesta persona no hagués tornat a urgències, no hagués tornat, no? I potser no? Sabria com funcionava, no?
Altres coses, pues, és important que el pacient tingui alguna cosa escrita perquè després ho pugui explicar, no? Comprovar que aquell pacient, per exemple, preguntar-li què li explicarà vostè a la seva senyora quan arribi a casa del que jo li he dit? Ah, doncs ara jo li diré això, tal, tal. Vale, doncs molt bé, doncs ho he entès, no? Doncs ens hem entès, d'acord? Altres coses, no? Elaborar doncs, apartats, que és molt important agrupar la informació, que a vegades és, en un moment, en una situació com aquesta, en una consulta on t'estan diagnosticant un càncer o on t'estan donant un tractament que has de seguir per fer un, no sé, una endoscòpia, has de fer una preparació per una endoscòpia. Si no està feta bé la preparació i arribes a l'endoscòpia i no està ben feta, aquella prova no la pot fer aquell dia. I això són uns diners que costa al sistema. Per tant, ens hem d'assegurar que quan arribi el pacient al seu punt, tot això estigui validat, no? De fet, és que tot plegat és una feina molt de periodista. O sigui que sempre ho explico, però és veritat que quan comences a periodisme, el primer que et diuen és que has de fer una notícia perquè la teva àvia de 90 anys t'entengui. Doncs què és això? Nosaltres, el nostre sistema està pensat perquè hi hagi un sistema de medicina amb un model paternalista que avui dia ja no existeix. Perquè nosaltres hem arribat a veure pacients que han arribat a una consulta amb un Excel de totes les mesures de la diabetis o totes les seves tensions. Tot això, clar, quan un metge es troba amb això, es troba amb un pacient empoderat que sap més que ningú de la seva malaltia, perquè és ell el que té totes les dades, no? Doncs això, clar, estem veient és un canvi de model total. Llavors, altres coses, com des de sempre, fer servir un llenguatge senzill, acompanyar amb dibuixos o il·lustracions que puguin fer entendre millor aquella informació, dividir aquesta informació i dosificar-la, assegurar-nos que hem dividit aquesta informació, que l'hem explicat i que ho ha entès. Entès el tractament, sap quin ha de ser. Doncs ara, la cura, com serà la cura? Doncs la cura serà tal, tal, tal. No? I també sabem que els grups de suport sempre són és un lloc on el pacient pot sentir-se amb iguals i pot trobar més informació, no? Dades claus que hem de tenir en compte, doncs, que ser més comprensible, no? Ser comprensible pel major nombre de persones quan aquest llenguatge s'adapta, no? Que hi hagi una bona comprensió d'aquesta informació que hi ha dintre d'aquesta consulta, doncs, contribueix a l'autocura, doncs, això està demostrat, això ho sabem. I també sabem això, no? Que és el que hem dit fa un moment, és que hi ha una relació directa amb el baix nivell d'alfabetització i els resultats en adhesió fins i tot a tractaments, no? que són una realitat. Algunes recomanacions, no? Per començar per alguna cosa, no? Pues quan es pensi en un fulletó, quan es pensi en un document que vagi a pacients, pues que es pensi des d'aquest punt de vista, des de que el contingut ha de ser clar, específic, ha de ser útil, que hi hagi una estructura organitzada, que l'estil sigui senzill i directe, que no siguin frases llarguíssimes per explicar una cosa molt concreta, no? Sigues una oració senzilla, no? Autopositiu, motivador, elements visuals de suport també, com dèiem, i és important que hi hagi també sempre la validació, o sigui, si es pot, que hi hagi la validació dels que farà servir aquell document. Si tu li presentes un document de com punxar-se una heparina a algú i després no sap fer-ho, doncs, i pot dir, doncs no, doncs jo aquí en comptes en el fulletó posa abdomen, doncs millor que en comptes d'abdomen posin panxa, perquè jo sé que m'ho punxaré a la panxa o a quina alçada de la panxa, però que no posin abdomen perquè el pacient no sap què és l'abdomen, no? Per entendre'ns, per un exemple. Algunes barreres, pues això, evitar aquest ús i abús de termes mèdics o científics en el llenguatge, limitar interrupcions de professionals, bueno, les situacions del dia a dia. L'altre gran bloc que explicàvem era el de la navegació, no? Nosaltres, com us dèiem, hem navegat per molts hospitals de Catalunya i ens hem trobat una mica això, que al final són elements de comunicació i no estan treballats des d'aquest punt de vista de la comunicació, de que s'entengui el que diuen a això. I que un pacient no sàpiga arribar
a fer-se un TAC, perquè és la primera vegada que se'l fa, perquè està en un hospital gegant i hi ha mòduls i ha de navegar per allà i tal, és una cosa. Però que el pacient estigui a casa seva i no sàpiga trobar a la web, per exemple, un telèfon on anul·lar la seva cita o algun lloc on cancel·lar aquella cita perquè no pot anar-hi, doncs també això és el mateix. Al final és que no ha sàpigut navegar per dintre dels sistemes, els seus canals de comunicació, no? I en aquest sentit, poso aquest exemple de l'aeroport, perquè al final la navegació el que fa és ajudar de forma autònoma a arribar als llocs i ser eficients. Segur que coneixem algú que ha perdut algun dia un avió, però el normal és que la gent arribi al temps a l'avió i tot funcioni, no? Doncs l'objectiu també seria, en aquest sentit, doncs, aconseguir que els hospitals siguin d'alguna manera més senzills de navegar, ja sigui perquè hi ha com aquests casos, posem alguns dels casos, sempre són estrangers perquè en general és veritat que aquí hem començat a fer coses, no? I des de fa uns anys, fa 4 o 5 anys hem treballat, hi ha exemples magnífics com Sant Joan de Déu, on els pacients nens han triat des de com ha de ser un directori o quins motius ha de tenir un directori perquè és per ells, no? Però en aquest cas doncs, són guiats per icones. I aquests són d'altres exemples. Com veieu, un d'ells sembla una terminal, no? És senzill, és que al final hem de simplificar les coses, no? És un codi de colors i és un codi de lletres, no? O fins i tot aquest també, que és un hospital a Singapur, que és una ciutat enorme, on per colors han sabut diferenciar fer un codi de colors i de serveis. I com estem amb el tercer gran bloc, que era el de les polítiques, no? Doncs mirem enfora perquè nosaltres no tenim, a nivell de Catalunya no hi ha un pla d'alfabetització per a la salut que expliqui totes aquestes accions a tots els centres, però hi ha molts països i en els últims 8-10 anys que ja porten aquest avantatge. És a dir, han fet plans d'alfabetització per a la salut, però no només al sistema de salut, sinó que, per exemple, l'últim a l'alemany ja detalla les accions a fer en temes de salut des de l'escola o des de la cultura o des de qualsevol camp on pugui haver interacció sobre la salut. D'acord? I un exemple de com estem, no? Hem parlat dels marcs aquests més teòrics, hem parlat de la comunicació en els hospitals i els professionals, no? Què passa amb els professionals? Doncs he fet una cosa molt ràpida, he fet mirar les webs als hospitals, no? A Catalunya hi ha 8 facultats per estudiar medicina, d'acord? Llavors, d'aquestes 8, 6 tenen una assignatura o que el títol de l'assignatura posa comunicació, de les quals només 5 són obligatòries. A 5 facultats és obligatòria, però normalment és una assignatura d'uns 3 crèdits, és el que hem vist. I en algun cas hem vist que hi ha algunes més, és en el cas de la Universitat de Girona, perquè allà hi ha la càtedra de promoció de la salut, que està escrit que dintre de la càtedra hi ha treballs sobre alfabetització per a la salut. Per tant, estan motivats tant a medicina com a infermeria per tenir assignatures en aquest sentit. D'acord? I els continguts quins són? Pues parlen de l'entrevista clínica, que és el que veiem amb el doctor House, o parlen fins i tot de com escriure una història clínica, que això és una cosa de redacció, no és de comunicació mèdico-pacient, d'acord? O com et comuniques amb la resta de l'equip, o també està vista moltes vegades des de la seguretat del pacient, no? Com informar bé perquè el pacient, quan arribi a casa, no prengui la medicació malament, no? I amb infermeria com estem? Doncs de les 12 facultats a Catalunya per estudiar, només 12 tenen assignatures en comunicació i normalment és una assignatura, màxim 3 igual, i els continguts ja són més centrats en el pacient, en educació per a la salut, i ja, doncs, són comunicació terapèutica, psicologia, habilitats comunicatives, comunicació interdisciplinària o això, familiar, comunicació amb pacient. No vull dir que estic fent una anàlisi molt, sembla que és molt, molt, no vull dir que la comunicació no s'expliqui en aquestes facultats, Això està claríssim. Però ho expliquen dintre dels seus estudis més tècnics, però no com una, no? No com una com una informació principal, d'acord? Llavors,
veiem, bueno, és una imatge per fer pensar, de que hi ha camí i ja està ple de pedretes, ja vull dir que hem d'anar fent. Més exemples. Poso exemples del que fem en el dia a dia dels nostres centres i faig una mica d'autobombo, explico algunes coses del consorci. En aquest cas, nosaltres, a part de formar residents, a més, formem, de tant en tant fem una mica de teoria i treballem amb els grups que volen fer, per exemple, doncs han de fer un díptic. No? En aquest cas, vam treballar amb seguretat del pacient perquè a les habitacions passen moltes coses, no? I un dels principals problemes és les caigudes. No? Doncs llavors, què vam treballar temes de caigudes. Però en aquest cas és que la seguretat del pacient era tan important que necessitava molts fulletons, no? I vam dir, clar, molts fulletons a dintre no? La gent se liarà. Anem a fer una cosa que tingui totes les principals recomanacions del pacient a dintre d'una habitació, no? I llavors, ells mateixos van triar quins continguts ja havien de ser, o sigui, l'equip, un equip que era interdisciplinari. Quins continguts havien de ser? Van buscar les infografies, van treballar el contingut, després ho van validar. Vam anar a usuaris i ho van validar. Per tant, eren documents totalment treballats per això. O com era, en el cas de diàlisi, com havia de ser doncs, les normes generals de diàlisi, que tenien, allà tenien un pòster enorme amb un i tot una lletra petita que ningú no llegia, dos, una lletra petita que tampoc no llegia ningú, no? I vam intentar que amb alguna imatge doncs, que fes més atractiu i que fes una al·lusió a lo que anava, doncs, si eren horaris, doncs, no, que fos molt més senzill d'entendre, d'acord? Alguns altres exemples del consorci. I en el moment en què estàvem vivint, on l'augment de les visites virtuals era molt important, vam fins i tot treballar un document per a preparar les visites, perquè ni els professionals ni els pacients sabien què havien de fer. Llavors, nosaltres vam treballar el contingut per als pacients. Amb els professionals es van formar amb la plataforma i en com havia de ser, i amb els pacients els hi vam fer un díptic que sortia amb el seu full de citació cada vegada que tenia una visita virtual, la primera vegada que tenia una visita virtual, sortia això, i era un treball on hi havia la preparació, com s'havia de preparar per a la visita, perquè llavors el metge trucava, el pacient no estava a casa, era una mica tot caos, no? Llavors això, aquestes coses es treballaven perquè milloressin, no? I aquí incorporàvem per primera vegada la campanya de les tres preguntes, que és la que, de la que la Mireia ens parlarà una mica més endavant. De fet, jo ho faig molt ràpid, Aquesta campanya la vam treballar al grup aquest de treball d'alfabetització per a la salut, de la xarxa promotora de la salut. Va treballar aquesta eina que pensàvem que era útil. La vam traduir del català, vam demanar permís, vam traduir aquesta eina, que és, en anglès és Smithree, que es fa servir a molts llocs. El sistema, per exemple, irlandès, el té com a... És el seu claim, va en el seu sistema de salut, no? Són aquestes tres preguntes, fes-les sempre. Però nosaltres vam intentar que aquest programa s'implementés a diferents centres. La realitat és que va venir la pandèmia i llavors a molts centres va quedar aturat el tema i en altres, mica en mica, van començar a treballar-ho. La Fundació Sanitària Mollet va ser una de les primeres que van tenir resultats. Va ser una feina també molt col·laborativa perquè, per exemple, en aquesta feina que ja us explicarà més, hi havia unes enquestes que també s'havien treballat en Can Ruti, i havíem treballat una mica amb tot l'equip, no? I l'objectiu era, al final, doncs, això, aconseguir que tant els pacients com els professionals, perquè aquesta campanya s'explicava primer als professionals i després s'explicava als pacients, doncs aconseguir que la informació arribés molt millor. I dintre d'aquest programa de salut, sense dubtes, que és com el vam anomenar des de la xarxa, doncs vam fer també altres materials que estan disponibles des de la web de la xarxa i que podeu consultar sempre. Les campanyes que fèiem des de la xarxa, els objectius sempre són els mateixos, no? Són campanyes que el que volem és aconseguir una comunicació efectiva en aquest entorn sanitari, oferir habilitats tècniques i empoderar pacients, no? Al final que siguin... Que el que volem és desplegar materials que siguin útils en el dia a dia, que es puguin fer servir, i després que, sempre que sigui possible,
es compti amb la validació del ciutadà, perquè al final és el que farà servir doncs, aquell díptic o aquella informació. D'acord? I acabo sempre amb una frase que és molt, el que ve a dir és això, no? Si algú és capaç d'explicar una cosa molt complicada de manera senzilla és perquè ho ha entès, si no, no seria així. I ara, doncs, després de tot això, us dic que no ho hem dit al principi, però totes les preguntes o totes les mans aixecades ho farem al final de tot, d'acord? I sense res més, dono pas a la Mireia perquè us expliqui l'exemple en el seu centre. Molt bé, moltes gràcies. Una mica abans d'entrar a fer la part més operativa d'aquesta pràctica, no? Que ja us han explicat, introduir com una institució sanitària, no? Lliga amb l'estratègia tot el que té a veure amb aquest eix que és la promoció per la salut, i en aquest cas, no? Una eina com és i una manera de fer que és l'alfabetització. Vale. Sí, ja ho anava a dir, no passa. Vale. Una mica perquè entengueu des de la institució, des de la Fundació Sanitària de Mollet i a més, com deia la Mònica, amb un doble barret, no? Perquè som membres vocals de la xarxa d'hospitals i centres promotors de la salut, entendre una mica de què estem parlant, no? I ja després entrarem més en matèria com ho hem fet, no? Des de la branca de la promoció de la salut, des del pla estratègic de la Fundació Sanitària de Mollet, ja fa anys que estem treballant amb aquesta línia. I una mica la definim, no? Que és una mica el que ja es deia amb el marc teòric, no? Que l'Eulàlia ens ha explicat molt bé, que estar sa no és només estar malalt, no? Implica també una experiència. És en aquesta experiència, no? On es desenvolupa tot això que estem parlant, no? És tota una saviesa de vida, no? Nosaltres ho vam definir així i ens agrada començar així quan parlem d'aquests temes. L'obra social al Roure és la part de responsabilitat social corporativa de la Fundació, que és des d'on treballem i despleguem tots aquests projectes, que sí que estan alineats amb la part assistencial, però que el temps, no, de l'assistència és el que és, anem com anem, i per tant hem de buscar hores fora, no, per poder treballar i desplegar tots aquests projectes. I ho fem sempre a través d'aquesta obra social que té sobretot el compromís, no, d'educar, de difondre i de transmetre a la societat, que al final és la nostra raó de ser, de tots aquests coneixements, no, que estàvem parlant, amb l'objectiu de poder millorar la seva salut, no, aquesta salut vital que dèiem, no. I una mica, perquè per nosaltres, per la Fundació, com ho entenem, la salut també és una manera de viure. Tot va començar el 2014, quan van començar a treballar el model d'atenció centrat en la persona, que van partir una mica de quin era el concepte de salut amb el qual ens trobàvem més còmodes per treballar i desplegar tots aquests projectes, i sobretot projectes vinculats amb el que estem parlant de la promoció de la salut. Vam partir de la definició que el Congrés de Metges i Biòlegs van definir el 1976, ja fa molts anys de tot això, però pensem que és la que té més coherència, està més alineat, no? Com aquesta definició de la salut com una manera de viure, que és autònoma, que és solidària i és joiosa, no? Aquest concepte, no? Aquesta definició, parteix de la base d'entendre una mica el que estaven dient elles dues, eh? La salut és propietat de cada persona i és un dret i és un deure. Per tant, les persones ens hem de responsabilitzar del nostre procés de salut. I en aquesta responsabilització és on ens hem d'empoderar i hem de col·laborar, evidentment, amb els professionals de la salut que tenen cura de nosaltres per poder desplegar aquest procés de salut. Però cadascú ho viu d'una manera diferent i per cadascú estar malalt o estar sa té connotacions diferents, depèn com ho estiguem vivint. I aquesta va ser la base conceptual del nostre model d'atenció, que és d'on va néixer tota aquesta línia de promoció de la salut. En el 2014 vam crear aquest grup del model d'atenció centrat en la persona, on vam definir 8 principis, que seria la primera rodeta, on veieu les 8 rodetes, es veu molt petitó, però dintre d'aquests 8 principis hi havia un... Espera, perdoneu, que sembla que no va... Bueno, no us l'he marcat, bueno, és igual. Hi havia un, no es veu, que és la participació activa de la persona atesa. Dins d'aquest principi de la participació activa en la persona, està totalment relacionat amb aquest empoderament i aquesta por responsabilitat de la persona en el seu procés de salut. Vale?
Aquest model d'atenció centrat en la persona, que es vehiculitza a través d'aquests 8 principis, també estan alineats amb els principis institucionals de la institució, perquè per poder aplicar això a l'assistència, a l'atenció directa, els professionals que hi treballen dins de la institució han de tenir i adquirir aquestes competències perquè realment ho puguin portar a la pràctica. Perquè si no és com tot, estem parlant de coses, d'ideals, que si després no es porten a la pràctica no serveixen de res. En aquest cas, us he posat d'exemple, dins del valor institucional ser propers, la competència professional que vam definir és l'atenció centrada en la persona amb aquests 8 principis, que el que vam fer va ser que cada principi el vam traslladar a comportaments i conductes en 4 nivells de mesura en el qual avaluem els professionals, però també els acompanyem en aquesta avaluació que adquireixin aquestes competències perquè ho puguin desplegar. Vale? Això seria en la part de competències professionals. I després, dins del que vam seguir treballant en cada principi, en aquest cas el que té relació amb l'experiència que vull compartir amb vosaltres, és el de participació activa. El que vam fer és tota una campanya de sensibilització de cara. Primer vam començar amb els professionals, amb infografies, perquè ells s'entenguessin de què estàvem parlant i com podíem aplicar aquests comportaments i competències que nosaltres consideràvem que havien de fer en el dia a dia. En participació activa, el que van començar a treballar i va coincidir, no?, amb la nostra adhesió a la xarxa d'hospitals promotors de la salut, va ser tot el projecte de Salut sense dubtes o el FISMA 3 preguntes. ¿Vale? I per això us explica tota aquesta evolució molt ràpida perquè intentar contextualitzar que no és un projecte que surt, no?, del no-res, sinó que està tot relacionat amb una estratègia institucional i amb uns valors institucionals, però sobretot amb un model d'atenció, amb una manera de fer les coses diferents. No? Que aquesta és la intenció i l'objectiu de la campanya. Aquí una miqueta més gran, són els 8 principis de la rodeta que us havia ensenyat abans. És un model d'atenció centrada en la persona i en la relació. Això té ja bé una mica vinculat amb el que deia l'Eulàlia, de que estem treballant pel pacient, amb el pacient, i el pacient està treballant amb nosaltres també. I en aquesta relació és on realment hem de veure com ho estem fent. Això ve també amb el lema, no?, que dins del nostre model d'atenció centrada en la persona utilitzem a la Fundació, que és una frase que va dir l'Àngela Coulter el 2012, de cap decisió sobre mi sense mi. I una mica això és el que ens inspira, no?, el lema que ens inspira a l'hora de fer bones pràctiques com la implementació d'aquest projecte. Vinculat, com us deia abans, perquè veieu la relació amb el principi participació activa del model, i també amb un altre principi que també us han parlat les meves companyes a la taula, la promoció de l'autonomia i de la independència de les persones. Això fa molts anys que, sobretot, no?, des del meu col·lectiu infermer o des de la professió infermera ho hem treballat des de sempre, com deia la Mònica, a la facultat ens ensenyen, no?, moltes coses de comunicació, però el que sí que ens inculquen, no?, inculquen a les infermeres és que treballem per la promoció de l'autonomia i la independència de les persones. Per tant, tenia tot el sentit que implementessin aquest projecte perquè estava vinculat a aquests dos principis del model. No? Aquesta capacitació de la que ens parlava l'Eulàlia, nosaltres la vinculitzem amb aquest principi. I d'aquí, doncs, comencem a entrar i gràcies i de la mà de la xarxa d'hospitals i centres promotors de la salut en tot el camp de l'alfabetització per facilitar també una mica aquest model que us he explicat molt ràpid per contextualitzar. Una mica el que es deia la Mònica, en què consisteix aquesta campanya del Salut sense dubtes. A mi el nom que li va posar la xarxa m'agrada molt perquè el que deia l'Eulàlia, com anomenem les coses, és molt important per entendre's a primera vista. I és la salut, amb aquesta manera, no?, que dèiem de viure i d'aquesta cadascú, i és un dret i deure de cada persona, i el sense dubtes d'entendre tot el que m'està passant per poder jo prendre les decisions sobre aquest procés. Són 3 preguntes molt senzilles, que és què tinc, què he de fer i per què ho he de fer, no? Una mica les 3 preguntes, el que nosaltres ens ho vam agafar quan vam començar a implementar la campanya és que és el motor per bellugar més coses. No és que et responguin les 3 preguntes, sinó és
no? És la palanca de canvi per fer entendre al pacient que ell és responsable de la seva salut, però també fer entendre al professional i capacitar el professional perquè pugui establir aquesta comunicació efectiva en què el pacient de la consulta ha de sortir amb aquests dubtes aclarits i amb aquests, no, contextos aclarits, no? Com deia la Mònica, és aquesta campanya, l'Axmi3, a nivell d'Estats Units, del Regne Unit o d'Irlanda, ja s'ha implementat i ho tenen com algo molt més, no, integrat, no? No ho tenen com algo que s'hagi de fer, sinó ja ho tenen molt més integrat. Nosaltres ho hem vist, doncs, això, com una palanca de canvi per fer bellugar les coses i canviar la manera de treballar, no? Dèiem, un model paternalista, encara tenim un model d'atenció paternalista, encara el tenim. I tots hem de fer aquesta volta de canvi, des dels pacients, des dels professionals i també des de les institucions, perquè facilitem també els mecanismes perquè això pugui canviar. Les fases d'implementació d'aquesta campanya, vam fer primer una enquesta precampanya, que era molt senzilla, el que deia la Mònica, vam treballar de forma multicèntrica en decidir quines eren les preguntes, però una mica eren preguntes molt senzilles de si havia entès el que li havia explicat el metge o el professional de la salut, si se li havien aclarit els dubtes, si li havien donat material escrit, si, bueno, diferents preguntes que els hi van fer. Després, la campanya se'ls dona al pacient, a la persona, quan se li explica la campanya, que ara us explicaré ben bé com ho van fer, tot un fulletó, que és perquè el pacient pugui anotar de les tres preguntes coses sobre el seu procés de salut que l'inquieten i vulguin preguntar a la consulta previ a la consulta. I després van fer una enquesta postconsulta. ¿Vale? Això serien les fases, el setembre, desembre del 2021, va ser un moment difícil perquè era postpandèmia, però van dir o comencem o no comencem mai. Potser ara és un bon moment per començar, no? Després d'haver fet una quantitat de visites virtuals i d'haver abandonat la presencialitat, van dir doncs, potser ara és el moment per fer-ho i van fer aquesta enquesta prèvia. Van fer una prova pilot, ara us explicaré on la van fer. Després van fer una segona fase a partir del setembre del 2022, ¿vale? Aquesta fase era de difusió a nivell tant de ciutadans, de què consistia la campanya, els perquès de la campanya, no tant explicar, no, la base de les tres preguntes, sinó el perquè de la campanya, tant a ciutadans com a professionals. I això ens va costar bastant perquè, bueno, és una difusió de taca d'oli, de poc a poc, no es pot fer de cop. I la tercera fase, l'objectiu era començar el gener del 2023, començarem al febrer, si podem, perquè això ho has de fer en un context, no?, de que els professionals puguin treballar de forma adequada per poder-ho implementar. Ara, amb la pressió assistencial que tots els hospitals estem vivint, segurament esperarem una miqueta a fer-ho. Però la farem, eh? Vull dir, si no és el gener que serà que no, al febrer començarem. ¿Vale? La Mònica ja s'ho ha compartit, eh? Des de les xarxes van fer aquestes infografies, no? Ho suposo com a exemple, perquè també ens vam adonar a l'hora d'implementar la campanya que era molt, molt important anar a l'hora, no? En aquest concepte relacional professional-ciutadà. El ciutadà l'hem d'empoderar, però el professional també l'hem d'empoderar en aquest model, perquè si no, anem de la mà, aquí hi ha una desconcordança. ¿Vale? I per tant, van dir, quins actius podem millorar o podem posar per millorar, quins actius podem posar per millorar la comunicació en aquest sentit, de cara als professionals i als ciutadans. Els ciutadans el que van fer va ser una difusió externa a la web i a diferents àrees de l'hospital a nivell de professional, perdoneu, d'aquestes infografies. Vam explicar-ho als professionals, els hi vam demanar, no?, detecció de necessitats, van fer una mica de forma informal, que era el que necessitaven també per millorar aquesta comunicació. I una de les coses que vam veure i que vam fer va ser incloure en el pla d'aprenentatge, en el pla de formació de la institució, càpsules per millorar per millorar la comunicació del professional. Per exemple, un curs que vam fer i que seguim fent perquè va tenir molt èxit de 20 hores o 25 hores és la comunicació saludable. A part que era un curs que els donava eines per potenciar aquesta comunicació efectiva, també era un curs per treballar el professional, després de tot el que havien viscut, no?, amb la pandèmia, també per treballar la seva autocura com a professional, no?, de com puc estar en actitud d'escolta activa,
si jo potser estic estressat a la feina, no? Llavors, bueno, aquest curs va molt enfocat amb les dos vessants. I com aquest curs també, per exemple, en temes de comunicació de salut digital, també hem fet un curs enfocat a comandaments, vam començar pels comandaments de salut digital, que també va tenir molt, molt bona rebuda, que treballa tots aquests aspectes de competències més digitals i també de saber-les utilitzar perquè aquesta comunicació arribi de forma efectiva amb la persona que estem atenent. Per tant, en aquesta enquesta prèvia que vam fer al setembre, al desembre del 2021, el propòsit sobretot era, i que això venia molt marcat des de la xarxa, era detectar els punts de millora, no?, en tot aquest procés que volíem fer d'alfabetització amb aquestes tres preguntes, no? I molt enfocat a l'experiència de com ho estava vivint la persona atesa i utilitzar aquesta experiència de pacient com a motor de canvi. Ho vam fer a consultes externes de salut mental i a consultes externes d'otorrino. Vam escollir aquests serveis, molt important, perquè és on estaven els professionals motivats per poder-ho fer i poder-ho desplegar. Són professionals que formen part del grup d'atenció centrada en la persona i per això van començar per aquí. Però ara ho hem de fer amb la resta, amb els no motivats també ho hem de fer, 5 minuts. Per tant, vam fer una mostra de 66 persones, 34 eren de salut mental i 32 d'otorrino. Disculpeu que vaig ràpid, els resultats o les gràfiques es veuen molt petitó, però bueno, té molts biaixos aquesta enquesta. Som molt autocrítics amb això i no era tant el resultat de l'enquesta perquè no volem fer una publicació d'un estudi de recerca amb això, però sinó que era el que us deia, el motiu de comencem per aquí i després ja anirem fent tacadoli. Els resultats van ser molt bons per aquests biaixos, perquè els professionals sabien perfectament que anàvem a fer això i perquè amb els usuaris, amb els pacients que entraven a aquestes consultes, els hi vam explicar una mica el que anàvem a fer, perquè entenguessin de què estàvem parlant. Perquè, insisteixo, l'objectiu no era tant que tinguéssim resultats bons o dolents, sinó era començar a fer aquesta campanya d'implementació de les tres preguntes i veure realment des de quina part partíem. No? Una mica el que més ens van dir és que el que els costava més era entendre temes de tractament i de seguiment i que sí que agraïen una mica els resultats que van sortir, que se'ls donés material per escrit. Però sobretot el que més agraïen era l'escolta activa i el poder resoldre dubtes de forma directa amb el professional. Vale? Aquí veieu que la valoració va ser molt bona. Per tant, vam dir, ostres, doncs, potser és que no hem de fer res perquè ho fem superbé. Però no pensem que això té molts biaixos i per tant van dir, bueno, hem de continuar i hem de seguir desplegant l'enquesta i el projecte de salut sense dubtes a la resta dels hospitals. Una mica els punts de millora, no?, o les coses que vam veure que era important era, sobretot, no?, que el que vam veure és que tant els ciutadans en els jocs que ho van provar i els professionals van mostrar molt interès, vull dir, es van sentir molt interessats i van veure que era algo que era important que ho féssim. Els professionals sí que van viure molt bé perquè això ho van fer. Van posar una persona del grup d'atenció centrada en la persona a cada consulta recolzant la recollida d'enquestes i explicant als usuaris i als professionals en què consistís el programa Salut sense dubtes i això doncs, va donar tranquil·litat. I també, bueno, l'important és que van col·locar aquestes urnes, ja de pas aquí fèiem difusió ja de la campanya a la ciutadania en un lloc visible, no?, on després recollíem totes les enquestes. Vale? Després, la difusió general, que això vam fer al setembre del 2022, a través de les pantalles de tot l'hospital, contínuament, a part d'altres coses que parlem, surten la campanya amb les tres preguntes, vale? Vam fer difusió interna, això és el que ens va ocupar més temps, a través de la newsletter de l'hospital. Vam fer una jornada interna de compartir experiències i aquí vam explicar també servei per servei en què consistia aquesta campanya. També vam aprofitar per detectar necessitats, el que ens deien els professionals que necessitaven per implementar la campanya. I en una segona fase vam fer la difusió a la ciutadania, doncs això, a través de xarxes socials, de la web,
a través de repetir, vam fer, a part de les pantalles, ho vam fer en format paper i ho vam difondre per tot l'hospital, no? Aquest efecte bola de neu. Vale? La tercera campanya, ràpid per anar acabant, perdoneu, és farem, començarem a fer sense, per no tenir aquests biaixos, no farem tanta explicació perquè la difusió ja l'hem fet, a tant a professionals com a ciutadans. Llavors, la idea és començar en una unitat d'hospitalització materno-infantil i de cirurgia de baixa complexitat, perquè són pacients més autònoms, pacients que bueno, podem testejar millor les tres preguntes, i en una unitat de cirurgia sense ingrés. També ho farem en l'Hospital de Dia de Salut Mental. També pel mateix, perquè és molt important a l'hora d'implementar aquest projecte que vingui de la mà de persones que es creguin al projecte i que ajudin a fer de tacadoli, perquè si no, ja molt podem trobar moltes resistències per part dels professionals i més amb, actualment, no, que estem treballant amb molta pressió assistencial i això al final el que ha d'ajudar és una eina que ha d'ajudar els professionals per donar una millor atenció i als pacients per poder-se empoderar de la seva salut. Res més, no? És dir-vos que com una institució que estem fent aquest projecte, en aquests entorns complexes, el que deia, els resultats, no? són molt bons. És un canvi de paradigma. Jo penso que tot i que el que deien, no? que es parli des del 2009, des de sempre, no? com a professionals de la salut, hem d'entrar, no? en aquesta manera de fer diferent, perquè pensem que, no? que empoderar la ciutadania, no? en que es facin corresponsables o responsables de la millora de la seva salut, és l'eix vertebrador que farà, no? que puguem millorar aquesta qualitat assistencial que és tan important. I també des d'aquí us convidem, tant la Mònica com jo, a que si voleu desplegar experiències, compartir bones pràctiques, tot relacionat amb temes de promoció de la salut, que us podeu adherir cada institució o centre a la xarxa d'hospitals promotors de la salut de Catalunya, que bueno, jo he agraït molt participar perquè fa que comparteixis aquestes bones pràctiques, que comparteixis maneres de fer i que tot això es pugui fer transversal i d'atacar d'oli en tot el sistema. Hem de canviar les maneres de fer. Tal com estem treballant, no, enfocats a la malaltia, que seguim, el sistema anirà caient a poc a poc. Per tant, jo us animo, no, a entrar en aquestes bones pràctiques o en microprojectes, no, com pot ser el Salut sense dubtes, però com a palanca de canvi, com a motor de canvi. Doncs molt bé, moltíssimes gràcies. Jo crec que les tres ponències tenien les seves, o sigui, temes per preguntar. No sé com estem, ara anirem a veure si hi ha alguna pregunta, si hi ha mans aixecades, la recollirem en un moment. Només dir-vos que realment la comunicació és el dia a dia dels professionals de la salut, perquè és el dia de persona entre persona. Creiem que hi ha molt de camí a recórrer i ens agrada saber-ho perquè tenim feina a fer. Vull dir, és una feina a la que totes ens agrada, a part de la nostra especialització, ens agrada molt participar i veure com diu com deia la Mireia ara, no? que quan la campanya engresca la gent, si aconsegueixes que la campanya engresca la gent, al final d'això se'n parla. I el que tu vols és això, és aconseguir que aquella microcampanya que has creat sigui un canvi en la mentalitat d'aquell professional i que cada vegada que pensi en fer un fulletó per al pacient pensi que primer ha de fer servir una paraula que entengui la seva àvia i que entengui, no?, que no només sigui un terme científic o un terme més complex. No sé si tenim preguntes. No ho veig. Perdona. Va. Bon dia. Avui mateix pregunta sobre comunicació i informació. Quan un migrant et pregunta que li arriben els SMS sobre visites amb les seves especialistes només en català, no ho entén, no ho parla, tampoc el seu entorn. Què podem fer? Moltes gràcies per la sessió. Doncs, clar, és una altra... Què passa, no? Les eines de comunicació que tenim són les que tenim.
Un dels sistemes que es fa servir per avisar els pacients són els SMS, que són 140 caràcters. Intentem que el pacient, que a més no parla l'idioma, entengui 140 caràcters que estan en un altre idioma. És que aquest no és el canal ni aquella és la via per parlar amb aquesta persona. No estudiem els pacients, no sabem quin és el seu grau ni d'alfabetització, ni, no? Hem de saber moltes més coses. Això és una de les coses que en alguns entorns hem arribat a parlar. El SAP té que haver-hi una casella de quin nivell d'alfabetització té aquest senyor. És a dir, si sap molt de salut o no sé, perquè hi ha moltíssimes escales, no? Hi ha moltíssimes maneres d'esbrinar quin nivell pot tenir, no? Però això ha d'estar al seu perfil, perquè això ajudarà al professional de la salut a adaptar. Evidentment, quan un migrant rep un SMS, ja només tinc nosaltres tenim un exemple. Tenim un hospital que té una entrada principal i una entrada de consultes externes que són diferents. Quan li enviem al nostre entorn hospitalet un SMS al pacient perquè vagi a consultes externes, fins ara fa poc sortia a l'adreça de l'hospital de l'entrada general. Imagineu-vos, no? El senyor estava allà a l'hora, quan tocava, i ningú no li sabia explicar que no era allà, sinó que era a l'altra porta. Hem d'estudiar els canals i hem d'adequar-los als pacients. El SMS segurament per a aquell pacient no seria el... Hauríem d'adaptar i canviar el canal que es fa servir. Sí, i tant. Ara parlarà la que no té un servei de salut al darrere, però bueno, jo m'hi aventuro. Fixeu-vos, jo li donaria la volta. Doncs si no li podem enviar amb Urdu, aquell SMS, però en canvi, abans, tenint aquesta informació de que el pacient parla Urdu, doncs li podem donar alguna eina perquè tradueixi això. De fet, hi ha alguna eina que es va fer des d'aquí a Catalunya que ja servia pels professionals de la salut per poder traduir en consulta en diferents idiomes. I després hi ha una altra cosa que m'ha suggerit això amb persones que tu també coneixes, Mònica. Com es diu això? A Andalusia, precisament per temes de migració i per salut pública, el que van fer és crear una aplicació pels pacients, per ciutadania, no per professionals, en aquest cas, precisament per això, perquè poguessin traduir-se algunes situacions, algunes frases, algunes expressions molt habituals en diferents llengües i, per tant, els pogués orientar sobre procediments, sobre frases i sobre dispositius concrets sobre com arribar-hi. Molt bé. No sé si tenim alguna pregunta més. Jo en tinc bastantes perquè el tema és a debat i hi ha moltes. M'ha agradat molt aquesta de cap decisió, no? La frase aquesta m'encanta. Sempre que la llegeixo sembla que dic, ai, si és veritat, no? Però és veritat. La realitat és que si jo no sé què pot passar, no? Si prenc una medicació, sí, però em diuen que és el que haig de fer, no? Pues no sé com actuar. Què ens pots explicar, Mireia? Bueno, això és amb tot, no? Vull dir, al final sempre estem amb el mateix, no? Per poder, no?, fer canvis i que el pacient, no?, amb això que dèiem, no?, de cap decisió de mi sobre mi sense mi, amb tot, alhora no només d'entendre les coses, de prendre decisions importants sobre la teva salut. I això ho estem veient. Llavors, aquest canvi de paradigma que jo deia, no?, s'ha de fer. Vull dir, no hi ha més. Els pacients també ens ho demanen, no?, perquè cada vegada, doncs, bueno, tot aquest principi, no?, d'autonomia ja t'ho demanen. Però si no t'ho demanen, és que ha de ser així. Llavors, els professionals de la salut, les institucions, tenim la responsabilitat de que aquest canvi es faci i es doni, no? Poden haver eines com això, no? com fer aquest desplegament d'aquesta campanya, però no només en temes d'entendre i de comunicació, sinó de tot. La salut, no?, de la persona és de la pròpia persona. I, per tant, les decisions han de partir d'aquesta persona perquè pugui prendre bones decisions. Han d'estar ben informats i ha d'establir-se aquesta relació, no?, de confiança
de respecte mutu. No només de com ens comuniquem, sinó que la relació assistencial, no? Metge-pacient, professional-pacient, professional-persona, s'ha d'establir des d'aquest model d'atenció, no? Que a vegades diem el model d'atenció centrada a la persona és com algo molt obvi, però després no ho és. Dins d'aquest model hi ha la participació activa, no? Hi ha la promoció de l'autonomia, de la independència, l'atenció integral, l'atenció coordinada, no? L'atenció holística, tenint en compte les quatre dimensions de la persona, no? O sigui, aquesta frase tan d'allò és que implica moltes més coses. Llavors, és aquest canvi, no? Que jo penso que hem de donar-li la volta. I això que dèiem, aquestes campanyes serveixen per fer pensar els professionals, però també per fer pensar els ciutadans, no? Molt bé, llegim una aportació més també des del xat que ens comenta que realment s'ha de millorar molt la comunicació en aquest àmbit. Per a moltes persones anar a la consulta sembla una missió impossible i és real, no? Anar i tornar, sortir de la consulta. I llavors afegeix, crec que és Emiliano Castro, diu, hem d'afegir idees de tots aquells àmbits on s'estiguin fent coses, no? I en aquell cas ell posa l'exemple del màster de promoció de la salut a la Universitat de Girona, que és el que comentàvem, la càtedra de promoció de la salut que imparteix, on s'ha començat a crear fins i tot a través del màster una app amb infografies per tal d'evitar aquestes desigualtats que sortien a través de l'SMS o a través d'altres, no? Primer de tot, també ell pensa que s'ha de sensibilitzar els professionals. M'agradava molt quan explicava l'Eulàlia també lo de les competències tant dels pacients com dels professionals, no? En aquest cas, la tecnologia ha arribat, no? I s'ha implementat de manera ràpida i a vegades bé i a vegades malament, perquè la pandèmia ens ha apressurat i ens ha fet aprendre de coses que no en sabíem i que potser haguéssim trigat 10 anys a fer-ho i hem trigat mesos. Llavors, Eulàlia, m'agradaria saber què opines d'això, d'aquestes competències en salut i comunicació a través de i les tecnologies, no? Què podries aportar sobre això? Bueno, jo estaria amb el que deia la Mireia. Diu, si haguéssim esperat el moment ideal, doncs no ho haguéssim fet mai. I ens ho van llançar. Doncs aquí la pandèmia ens va fer el mateix. Llavors, les competències, què em penso? Jo crec que l'important és... O sigui, ara ja tenim els marcs. Tenim uns marcs que ja s'han definit, fins i tot en el nostre àmbit més proper. Quins són aquestes competències que ha de tenir diferents professionals de la... diferents àmbits professionals de la salut, i això ha estat validat per diferents àmbits professionals aquí en el nostre territori, també. Per tant, el que hem de mirar és que realment s'implementi. Perquè jo estava pensant amb els vostres exemples. A mi els exemples em fan pensar. O sigui, no terrar, sinó al contrari, em fan pensar més. Llavors pensava, clar... a veure, per exemple, a l'SMI3 aquest, clar, tu entrenes d'alguna manera, jo dic molt a lo bèstia perquè, clar, des de fora és molt fàcil, entrenes el pacient a que es posi en la consulta o des de casa a poder preguntar això, no? Però ho feu amb el professional també? Li dieu al professional que doni la informació de manera que el pacient pugui tenir resposta a aquestes tres preguntes? Sí? Perfecte. I a la comunicació, per exemple, quan feu comunicació als mitjans de comunicació o als vostres dispositius a les xarxes, també feu el mateix per poder respondre a aquestes preguntes? Llavors, és fantàstic. Sí, una mica, per això deia que els resultats eren com molt bons, no? Per dir, hem fet això, no era per fer... Ho vam fer així, perquè vam dir, bueno, és per poder començar a fer les coses diferents. Els professionals que hi van participar en la primera, eren grups del model d'atenció centrada en la persona, els hi vam explicar, el primer grup que vam explicar en què consistien les tres preguntes, i el projecte en si era aquest grup. Ells de mutu propi van dir, vale, doncs anem a fer l'enquesta, que des de la xarxa ens van proposar per veure resultats, a les nostres consultes. Una era una treballadora social de salut mental, ho va fer a les seves consultes de salut mental, parlant amb els psiquiatres i infermeres de salut mental, i es va encarregar de fer això.
explicar-los als professionals. La metge, que era una metge otorrino, o sigui, no era, vull dir que també, vull dir, aquí és, tots els professionals formem part d'això, va ser la que vau fer a consulta externa. I ja està, no ho vam fer enlloc més al principi. Vale. Vale? I dues persones més d'aquest grup ho vam explicar als pacients que anaven a aquella... Bueno, vam començar, vam dir, doncs comencem i veure quin resultat. I van començar, abans d'entrar a la consulta, els van donar l'enquesta i els van explicar el per què de l'enquesta. Això és la primera fase que hem fet. En la segona, que és la que no, la tercera, que és la que no hem pogut fer, ho volem fer així. Llavors, és explicar als professionals, però també al pacient que ingressa a la unitat d'hospitalització de cirurgia, perquè realment s'ho pugui preparar i quan vingui el metge pugui tenir les coses ben clares. Els metges, els cirurgians o els que passin visita en aquella unitat d'hospitalització, que ja han fet difusió. Això que deia algú de la sensibilització és superimportant. Hem de fer tacadoli, canvi de cultura. A poc no es fa de cop, perquè si no són projectes molt xulos que tenen moltes resistències, si depèn com ho facis. Llavors és millor fer-ho poquet a poquet, però comencem comencem d'alguna manera. Deixa'm acabar de contestar-te a tu, que no t'he contestat del tot. Un exemple molt concret sobre el tema de les competències digitals i com va el tema. Una de les competències digitals definida en el projecte TIC Salut Social en l'àmbit de Catalunya era, per exemple, utilitzar eines de gestió de la informació. Quan això ho traspasses al Col·legi de Psicòlegs, ho dic aquest perquè és el meu i jo estic implicada en el grup precisament que treballa això, clar, a mi em diuen, doncs mira, les competències de gestió de la informació doncs són com molt transversals o com molt instrumentals i no em serveixen de res. Els col·legiats volem, en el meu cas, no volem saber gestió de la informació, sinó volem algunes eines concretes, com també ens demanen els assistents a la sessió, volem instruments concrets per gestionar informació d'entrevistes o intervencions concretes en l'àmbit de la psicologia. No volem unes competències així en genèric de saber utilitzar una càmera. Volem aplicar directament. Llavors, o guies de pràctica clínica concretes, no només saber posar clics amb una aplicació, sinó com utilitzar realment i entendre la mecànica d'una guia de pràctica clínica. Llavors, aterrar això és el més complicat. Ho recullo i contesto una de les preguntes que ha sigut ràpida. Recullo perquè al final el que estem en un canvi de paradigma, és total, és un canvi de paradigma on el professional sanitari també ha d'estructurar el seu discurs o ha de, no? Com dèiem, nosaltres proposem eines per millorar la comunicació, estructurant continguts, tal. Això no és que, no, una de les preguntes és que és temps assistencial, sí que és temps assistencial, però també és un canvi de xip. És a dir, com estructuraré jo avui la meva visita? Doncs donar resposta a tres preguntes que segur que sé que el pacient necessita. Saber què té, saber què ha de fer i què passa si no ho ha de fer. D'acord? I contesto a la Bianca, que la conec, una salutació. Anem a una altra pregunta de la Montserrat Martínez, que ens dona les gràcies també per la presentació i ens diu com podem millorar la comunicació amb pacients amb dificultats d'audició. Hi ha molts cursos per a idiomes i no pas per llenguatge de signes. I dos, com es fa de difícil des del punt de vista administratiu poder comunicar correctament amb un pacient perquè has de complir uns ratis de temps, no un altre cop, és això. La primera, intentem des de l'alfabetització per a la salut sempre s'intenta parlar de manera inclusiva. De fet, nosaltres tenim materials elaborats des de la xarxa que estan disponibles i podeu anar a mirar. De continguts de millora de comunicació per a tothom, incloent a persones amb diferents discapacitats visuals, auditives, així. Us convido a entrar a la web i mirar-ho. I el temps assistencial, sí, sabem que és un dels hàndicaps, però torno a insistir, és un canvi de xip, és intentar respondre o intentar donar la informació justa i necessària perquè el pacient surti d'allà tenint aquella informació perquè la pugui fer servir a la seva autocura.
La Mireia vol dir més coses, a més sí. Afegeix. No. Sí? Sí, sí, sí. Vale, no, però és que, perdó, és per al tema de l'audició, nosaltres fa poquet vam fer un conveni de col·laboració, no recordo el nom perquè ara ho diria malament, però amb qualsevol associació de familiars, amb persones amb problemes d'audició, aquestes associacions tenen mecanismes per poder fer una comunicació efectiva. I nosaltres vam fer un conveni amb una d'elles, llavors les persones que és amb llenguatge de signes, hi ha un aparell, una manera de fer-ho, que es porta a la consulta. Ho explico molt malament perquè no sé ben bé com funciona, però sé que ho tenim. Però si la Montserrat es vol posar en contacte amb mi, jo m'informo de quina és aquesta associació i aquest mecanisme que fa que t'escolti i t'entengui tot el que tu li estàs dient. No sé ben bé com funciona, però hi ha una manera de fer-ho. I quan busquen qualsevol associació de familiars d'aquest tipus de sords, perquè els que tenen l'implant coclear no estarien parlant de sords, sinó estarien parlant dels que utilitzen el llenguatge de signes. Però hi ha una manera de fer-ho i és molt fàcil. Fent aquest conveni és totalment gratuït, no costa temps, això que diem del temps. Al contrari, el que fa és estalviar de temps perquè facilita totalment la comunicació. Jo estic d'acord, El temps és invertir temps per estalviar de temps. A vegades perdem més temps en una consulta que no t'ha entès, que torna a la consulta perquè et fa una segona visita, no? Seguint l'exemple còmic dels inhaladors, perquè no sap com fer-se els inhaladors, i continuar, no?, reiterant aquella visita. Invertir temps per estalviar temps. Jo crec que és aquest. Però una eina de traducció t'ho podria facilitar fàcilment. És fàcil d'imaginar-s'ho. Sí, però ja. Sí, sí. Continuem amb les preguntes, que tenim unes quantes. L'Angèlica, també de la xarxa, des de Germans Trias, ens pregunta, diu, voldria preguntar-vos qui revisen en els vostres hospitals els fulls informatius per a pacients que acompanyen els consentiments informats. Nosaltres fem la llegibilitat documental a la direcció i de qualitat i els posem en un format estandarditzat i codificat i vosaltres. Responc jo perquè tinc aquí la pregunta i passo en el meu cas. És veritat que ha obert un meló gran, el dels... molt gran, i jo no me'n sortiré, els dels consentiments. Però sí, els consentiments passen, en el meu cas, per el comitè d'ètica, passen per el comitè de consentiments. Però des del punt de vista de la... no la llegibilitat, que sí que es donaria, sinó de la comprensió efectiva d'aquell contingut, hi ha molta feina a fer a tots els hospitals. Sí, nosaltres, això tens tota la raó, és obrir un meló. Nosaltres l'hem obert, aquest meló, dels consentiments, perquè era una, a part d'il·legible, és que formats diferents s'ha de consensuar en format. Nosaltres ho hem fet a través del comitè d'ètica i de la mà de la direcció de qualitat del centre, hem fet un format estandarditzat molt senzill i molt acotat. I, a més, també molt condicionat de què podem posar i què no. O sigui, dins de què hem d'informar dels riscos, no?, i que hi ha davant d'una intervenció, no cal posar tota la informació que posàvem en aquests consentiments. Nosaltres hem començat a fer-ho, Llavors, a poc a poc estem unificant. No hem tingut resistències també per part dels professionals en aquest sentit, perquè també ells ens ho demanaven, perquè cadascú feia un model diferent. Però sí, sí que és un... I l'Angèlica també ens preguntava, a més, que si no, sembla que des de l'Hospital de Mollet feu cursos d'alfabetització, i si és així, són cursos presencials, estan oberts a altres professionals sanitaris, si li pots contestar. Bueno, no, potser no m'he explicat del tot bé. No són només cursos d'alfabetització pura i dura alfabetització, no? Són cursos de comunicació que fem de la mà d'altres institucions. Està dins del pla d'aprenentatge, oferim en el pla intern de formació de l'hospital, però ens ho fan empreses externes que venen a l'hospital a fer-ho. Si la persona que ho pregunta, doncs li puc passar quines empreses o quins llocs ho fan, o en qui ho hem fet nosaltres, perquè realment ha funcionat molt bé, no? Però hi ha moltes formacions que es poden contractar fora i es poden fer de forma interna pels professionals de la institució. Eren formacions internes, no les obrim a fora.
I afegeixo que en el nostre cas, el Consorci, nosaltres tenim un itinerari de formació que és promoció de la salut, on recollim tot el que són hàbits saludables, esports i altres, altres cursos, incloent també la formació interna d'alfabetització per a la salut. I el que, el que es basa, el nostre són casos pràctics, és a dir, tota la teoria és molt, molt, bueno, és la que heu pogut veure avui, però el que volem és que els professionals facin aquest canvi de xip, ells mateixos pensin què ha d'haver-hi dintre d'un contingut que va a pacients, com han de ser el llenguatge que fan servir, llavors nosaltres des del servei de comunicació ho revisem, però aquest és l'objectiu. Hi ha més preguntes? Continuo. Una enhorabona des de part de l'Eugeni Barquero. Ens diu que és espectacular tot el que s'ha desenvolupat des de la campanya de Mollet. Diu, és molt engrescador el tema de fer-la servir de palanca de canvi. Podries, Mireia, explicar alguna cosa de totes les barreres que us heu trobat entre els professionals per desenvolupar-la? Crec que és molt interessant la reflexió sobre aquestes barreres. Sí. Per l'Eugeni, les barreres les començarem a tenir ara. Jo vaig a ser molt sincera, perquè el que he dit, ho he dit, ho hem fet en una prova pilot amb professionals motivats que es creuen això i que han treballat molt amb nosaltres des del grup tot aquest sentit, no? D'aquesta manera de fer. Però ara, realment, quan comencem a hospitalització, no? I a l'UCSI, no? On volem fer amb tota la pressió assistencial que hi ha i que és el que esteu dient en el foro, pues hem d'anar amb molta cura. Llavors, t'ho podré dir més endavant. Sí que no hem trobat barreres quan ho hem explicat a comandaments, caps de servei, gestores, equips, no? De consultes externes quan van fer la prova pilot. Ningú ens va mirar en cap cara rara, ningú ens va dir que si estàvem bojos per fer això ara amb tot el que hem patit i amb tot el que estem passant, ningú ens ho va dir. A vegades és més la por que tenim de fer les coses i de canviar les coses que fer-les. Però s'ha de fer amb molta cura, a poc, taca d'oli, i s'han d'invertir molt temps en aquesta sensibilització que dèieu, de que els professionals entenguin aquest canvi de cultura i que no ho vegin com que és més càrrega de feina. Perquè si ho veuen com més càrrega de feina, és quan hi ha aquestes barreres, no? I l'altra barrera és la que estem dient, hem de capacitar els professionals a donar-los competències perquè ho puguin fer. No els hi podem demanar als professionals que facin aquest canvi de cultura quan, en el que deia la Mònica, quan a la facultat no t'ensenyen ja a fer-ho, a aprendre, a comunicar-te i a tenir aquestes eines. Llavors, a nivell dels plans formatius, de l'acompanyament, de quan tu avalues un professional amb les seves competències, li diguis en què ha de millorar, però que també l'ajudis en com millorar, a que l'acompanyis en aquesta millora. Si ho fas de la mà de tot això, doncs, les resistències són menys. Per això, quan jo he explicat el projecte, he explicat d'on ve, no? Des de l'estratègia de la institució, el model d'atenció, que hi hagi persones que es creguin els projectes i que aquestes persones són les que acompanyen a fer aquest canvi, no? Poquet a poquet, a fer aquest canvi a tota l'organització. I després sempre hi ha el grup dels que ho critiquen tot, que això sempre estan, però bueno, d'aquests és el millor és fer extinció. Ja està. No sé, és que sóc intentar ser molt clara. Tenim alguna pregunta més? Bueno, ens demanen si es poden passar les presentacions als mails. No sé com ho feu. Està tot a la web. Sé que també al YouTube després es penja... aquesta sessió s'està gravant. No recordo si ho hem dit en algun moment, però s'està gravant. I després es penja al YouTube del Consorci, també. Estic repassant. I certificats d'assistència, no sé, també surten automàticament, d'acord? Llavors, crec que no tinc cap pregunta de les que tenim aquí per online, però aquí n'hi ha més. Sempre hem de pedalar, perquè no s'acabarà mai. Sempre perquè arriben nous professionals i nosaltres tothom ha d'aprendre cada vegada a comunicar-se.
y es un problema, y continúa siendo un problema, y el paciente entra, disfruten de la consulta y no han recursado esa parte que necesita. Pero no me preguntan ni que está ahí, o sea, me gustaría pensar a que este programa de preparas para la consulta telefónica, pero eso es en un montón de fantasías, porque la mayoría de ellos está trabajando y el mes que ahora la enfermera nos truca a la hora que tiene que preparar, truca con post. Y el personal sanitario, pues, por ser que está trabajando, la mayoría de la gente trabaja. Y a muchas cosas, eso es una situación extrema, pero la consulta no había hecho una situación extrema, que hubo esto que tenía un consenso, ¿no? Y también la actitud del profesional. Y la mera pregunta o el no comentar, yo también intenté siempre ayudar, siempre estaba dentro de ayudar al profesional y siempre ya resistente o confundiste, que morfadas. Y en la nota experiencia es muy importante comenzar a hacer la definición del problema. Y aquí es lo que voy a preguntar. Y en aquel de la SMITFI, en la pregunta de la SMITFI, pero a través del profesional comenzó por el. Ya no tan que también lo del ideal de la atención centrada a la persona, pero una cosa muy necesaria que es en realidad lo del ganador. Que la gente entra después de la consulta sin saber el que pasaba, o el que pasa, o el KDC, y tomará, ¿no? Y no es la situación que tú veas, y cómo es por mejorar, ¿no? Y una vaga la que la gente, que es la gente bona, que a millorar, sí. No lo utilicé como un atractivo para la otra gente, o sea, una buena experiencia, la taca doli es yo, no me falta, sino es millorar, explicar que volveré que millore, o sea, plantear problemas y también utilizar la gente que ya trabaja. Per això jo crec que a vegades els professionals, no, de vegades no, sempre els professionals de la salut volem treballar bé. No, és que no partim de la base que ningú vol fer les coses malament. Llavors, quan tu li expliques això i et diuen, i tu els hi preguntes, no? I els hi dius, no? Quan ho hem fet, no? Amb els professionals, per exemple, l'otorrino té més otorrinos. Sí que el primer que et diuen, els problemes és el temps. Si tinc 40 visites, si tinc no sé quan, això t'ho diuen. És que, llavors li has de dir, o sigui, el que nosaltres hem fet és de dir, escolta, sense pressió, és simplement que trobaràs que el pacient et farà més preguntes o no, però que tu sàpigues també quines són les coses. I quan li vam dir, és que això ja ho sé, ens van dir, és que això és evident el que m'estàs dient, que és, no, la pregunta és què em passa, és el diagnòstic, no? Què he de fer és el tractament i per què ho he de fer? Doncs perquè l'objectiu terapèutic és tal. Això ja ho ha de fer. Llavors no va haver aquesta resistència en aquest grup. Ara veurem la tercera fase. I també el que ens van dir és dir, ostres, aquí va sortir. Tots els infogrames o recomanacions ens ajudaria molt bé que des de la institució estiguessin més unificats i que poguessin també treballar el llenguatge en què estan escrits. Alguns ens van dir, a l'hora de preparar la intervenció no ho tinc, jo ho tinc que explicar, a mi m'ajudaria molt que ho tinguéssim en paper. Llavors, per fer-ho bé és captar tot això perquè tu puguis donar-los aquestes eines. Si tu dius, ara farem les tres preguntes i te'n vas i ho deixes allà, no sortirà bé i encara el que faràs és crear més resistències. Llavors, per això, un punt important que jo vaig posar és posar un referent d'aquest grup quan estem fent això, que ho fan en el seu temps lliure, perquè són gent que està motivada, que forma part d'aquest grup, els hi vinculem a DPO, es forma aquest grup, el 50% de la seva DPO és formar part d'aquest grup i de fer això. I són gent motivada. Un és el Paco, que està aquí, no? Llavors, sí, és així, com ell amb més. Llavors, hem de crear aquests ambaixadors que ens ajudin per fer tacadoli, perquè si no, no ho podrem fer. Però la veritat que de moment a l'inici ha sigut molt bo. Veurem, la tercera fase serà més complicada, perquè anar a una planta d'hospitalització com estan treballant les infermeres, potser ens diuen alguna cosa, o els metges jo crec que no ens diran tant
com potser les infermeres que estan... No ho sé, eh? Ja us ho explicaré en una segona fase, ens contorneu a convidar i ho tornem a explicar. Vale? Però bueno, l'important és començar. No sé si té resposta. Sí. Jo crec que és important sempre pensar com des del punt de vista pràctic i sí, de veure com involucrar els altres, no? Que no són com... Perquè a vegades no veiem un canvi de paradigmatiu, no? No. O a les coses així perfecte. Però no, tu dius-me en el dia a dia què he de fer, com ha de fer i com involucraré els altres, no? Jo, si he de comunicar millor, però com ho faig? Sí. No? Sí, sí. I que continuem veient. Jo soc metgessa i pacient, yeah, que entra en discurs i està preparadíssima i has estudiat tot i jo soc una superpacient i discurso i m'he deixat totes les preguntes de pacient, no? I en això per resultat no me les han respetat, no l'han respetat. Bueno, per exemple, una cosa que ens van dir els pacients, ara m'ho has fet recordar, és que aquest fulletó que us he posat com és com una, un, per anotar, no, els ajudava a dir, ostres, doncs mira, si no em passarà això, que quan surto de la consulta dic, ara no li he preguntat això. Si ho tinc escrit, ja em fa que ho pregunti. Ja, doncs pues, bueno, doncs pues mira, sí. Sí, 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 aterrar. Involucrar la gent interessada perquè involucre els altres. Sí. Perquè tots saben que és molt bé, però bueno, de coses que passen, no? De un pacient dient que ens fa mal tot i un mes per venir i per tant, en aquest cas, per tot arreu, és a la vida. Ja, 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 arreu, sí, sí. Sí, que hem d'aprendre. Sí. Hem d'aprendre a no és que tot, clar, i tots els canvis de paradigma de cultura són molt lents i molt a poc, però bueno, d'alguna manera hem de començar, no? I a vegades amb aquestes petites coses ajuda molt. Perdona, Paco, eh? Perquè l'Eulàlia volia contestar. No, sí? Primer jo m'afegeixo, sí? Després, vale, gràcies. Vale. Sí, sí, pues endavant. La meva pregunta és, per dir que el canvi de paradigma d'empoderament de no veu necessari que el sistema sanitari i el sistema educatiu fossin de la mà, no? Perquè van als col·legis, als instituts, a les universitats, sí que s'hi destruïn pràctica de l'abast de tímid, que hi hagi una assignatura d'autoresponsabilitat de la salut, de com cuidar-se, com gestionar emocions, pensaments... Mira, quan viatges i veus altres coses, bueno, veus no? Gent motivada, no? Com tu, per tot el món. Me'n recordo que a la xarxa viatgem i fem els congressos internacionals, no? I hi ha molta gent d'Àsia, perquè la promoció de la salut allà, especialment a Xina, que hi ha tants milions de xinesos, doncs és una de les coses que expliquen a totes que treballen als hospitals, i abans d'entrar als hospitals fan estiraments als treballadors. O sigui, i això hi ha vídeos i t'ho expliquen, no? I llavors dius, ostres, aquesta gent sí que està motivada per la promoció de la salut. Nosaltres no estem en aquest punt, no? Tampoc no som Xina, no? Però sí que és veritat que això ha d'estar, no? Els plans aquests d'acció en alfabetització per la salut han de, ja ho expliquen els últims. És que és tot, és la societat. És que la salut és des de que neixes, no és quan estàs gran i estàs malalt, no? No, la salut és que no arribis a estar malalt perquè t'has cuidat, no? I des de que neixes, no? Vas al sistema. Quan tu neixes ja vas al sistema, no? Estàs dintre del sistema o si no has d'anar-hi, no? Per tant, sí, sí, jo sóc motivada com tu. T'has trobat més motivats. Jo estic motivada també. De fet, ara mateix estic treballant un projecte de promoció de la salut mental a secundària. Precisament això. I és promoció de la salut, no és assistència ni és prevenció de malalties concretes ni de trastorns específics, sinó que és promoció de la salut. L'objectiu és que això s'incorpori en el currículum d'alguna manera. Però, de fet, ja hi ha algunes, no com diu la Mònica, a nivell institucional no hi és això, a nivell curricular no està dissenyat, però en canvi hi ha associacions, per exemple, en el camp aquest de la salut mental, com Obertament, per exemple, que sí que té una proposta curricular per secundària perquè
des de les matemàtiques tu puguis entendre una estadística de, per exemple, dels casos d'esquizofrènia, m'imagino, amb la població jove i tu puguis estudiar, per exemple, estadística amb allò a classe per treballar-ho, o de l'anglès, o que puguis treballar literatura a partir de aquestes emocions una mica distorsionades que a vegades mostren els literats o els escriptors a dintre de les seves obres, no? O sigui, que es pot fer, però requereix, jo crec que molta motivació i no hi ha tants pacos per entendre'ns. I per contestar una cosa que dèiem abans, a partir dels problemes, tu comentaves, sí. Sí, claríssim. L'opció sempre és mirar què no funciona per intentar-ho millorar. I llavors, quan és el que tu has millorat és el que fa Tacadoli. El problema no fa Tacadoli, fa la solució. Llavors, jo us diria, mireu allò que us he dit dels mòduls aquells liles de l'OMS, perquè allà hi ha propostes que parteixen de problemes, de situacions a resoldre en diferents camps, en diferents llocs. I aprofito per fer falca també, perquè la persona que ha coordinat els mòduls i aquestes intervencions i aquest model vindrà a la primavera, per aquí. I llavors, si us interessa, doncs jo intentaré fer una mica de difusió perquè puguem treballar d'alguna manera. Jo vaig tenir la sort de poder treballar Codi Ictus des del principi a Saragossa, en el Servei de Salut Aragonès. I era fantàstic veure allà com a partir dels problemes de tot el Codi Ictus que plantejava a tothom, allà estava de direccions generals fins a la persona que estava a l'entrada d'associacions de pacients, per exemple, el cuidador, el que sigui. I allà estaven mirant els problemes per aixecar una estratègia d'alfabetització i unes accions concretes, eh? No ens n'anàvem als núvols. O sigui que, sí. Que fa feina, fa falta motivació i fa falta estructura. Estructura i direcció. I direcció, perquè per implementar això tan xulo que esteu fent amb dues, doncs que, clar, també fa falta algú que doni suport a això. I que un temps concret el puguis dedicar a això. Que uns recursos concrets els puguis ficar a això. Si no, no anem bé, no? Va. Volies afegir alguna cosa? Em semblava que volies afegir. Sí, sí. Espera, que si... Bueno, en tot aquest discussió és un tema que m'ha interessat, us agraeixo molt, espero que us negueu a explicar les coses, els problemes en això. I sí que volia fer com dues reflexions, no? Això dic que és important des de l'escola introduir, i que ja es fa, i deixa ja puc anunciar una jugada de salut pública que ara que tindrà lloc aquí al 30 de març sobre salut a l'entorn escolar, que ja són esforços des de fa més de 30 anys per portar la promoció de la salut a les escoles. No? Sí que es fa, i sí que s'ha de fer i s'ha de millorar, i s'ha de promoure l'autonomia i la independència i l'autoresponsabilitat, però inevitablement mai estarem lliures de problemes de salut. Això és un tema de fets. No? I aquí el que sí que hem repetit ara en la sessió és que això de la comunicació és bidireccional i és la persona en la institució. Hi ha molts esclaons en aquest procés de cuidar i d'autoresponsabilitat. Sí que hi ha una part de l'individu, però una part de l'altra banda, del professional de la institució, i això també s'ha de treballar. Sí, que arribarem a fer un moment abans o després, però un sort i l'estat i les condicions de vida, però hem de parlar a tota banda, no? No, o sigui, l'autoresponsabilitat, però de les persones i de les institucions. I ja... Gràcies, Maria Lluïsa. Doncs, com que falten només 5 minuts, vaig a donar un minut i mig a cadascuna de les que estem aquí a la taula per fer una petita recomanació o petita conclusió d'aquesta jornada. Eulàlia, com eres la primera? Pues... No venia preparada per això, eh? Us dic en sèrio. Sí.
Reconec que està tota l'estona pensant en una cosa i la diré. I ja està. No és un resum de la jornada, però és una cosa que em ressona al cap durant un temps i ve a tomb. Preparant uns materials per a educació terapèutica en diabetis, orientat a alfabetització per millorar unes competències en matemàtiques, per dir-ho així, numèriques. El que ens hem trobat és que aquelles persones que sabien repetir la informació que els hi donava el professional no eren necessàriament les que cuidaven millor la seva diabetis. I això em va fer pensar. I em segueix fent pensar. I la segona cosa també del mateix és que encara després d'aquesta educació que es feia la infermera, en aquest cas, especialitzada en el malalt, li feia les indicacions, la formació concreta, i al cap d'un temps la persona tenia més coneixement sobre la diabetis, a Smith 3. Tenia més coneixement per la diabetis, però no realment se la cuidava millor. I, pues no sé, a mi m'ha deixat destrossada. Perquè, clar, dius, ostres, estem treballant sobre això, sí, vale, en sap més, però després resulta que no funciona. Bueno, ho sento, ho deixo així a baix, bueno, elles ho aixecaran, elles ho aixecaran. Abans, en casa de Herrero, cuchillo de palo, no? És moltes vegades és això, no? Jo dic una frase molt curta, al final és que en el meu dia a dia de periodista i tal, sempre ho dic, és que tots comuniquem, no és el tècnic de comunicació, no és els que fan comunicació, és que cada dia tots comuniquem, des que ens aixequem, amb totes les persones que ens trobem, no? I els professionals de la salut tenen aquesta gran responsabilitat de donar informació a les persones que tenen la seva davant perquè cuidin de la seva salut, d'acord? Llavors, passo la paraula a la Mireia. Bueno, també, com deia l'Eulàlia, ja sí, no? Jo crec que tot el que són canvis de maneres de fer, que és anar millor, comencem-les a fer, no? I el que deia l'Eulàlia, no? Primer hem de fer aquest canvi, però també institucionalment, no? Hem de tenir-ho inclòs en l'estratègia de les institucions. No podem demanar als professionals aquests canvis si la institució o les institucions, els centres, el sistema de salut no acompanya. I una mica el que deies, no? En relació a la diabetes, no? Que ens passa amb la diabetes i ens passa amb altres. Perquè jo ho he dit, seguim enfocats en la malaltia, no en la salut entesa com una manera de viure, no? Jo em quedaria amb la frase d'Àngela Coulter, no? Que decisió de mi, sobre mi, sense mi, no? I sobretot també la salut, que és un dret i un deure a les persones i, per tant, hem de començar a fer aquests canvis perquè si no, no se n'en sortirem, com tu dius. Doncs, ens feliciten, l'Eugènia ens felicita. Molta felicitat i moltes gràcies. Hem passat una bona estona molt agradable i molt engrescadora per continuar fent taca d'oli i deixem de camí tantes prevencions. Gràcies a totes, tres i al Consorci per l'organització. Doncs aquí deixem la jornada per avui. Moltes gràcies a tots els assistents i fins una altra. No, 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 no.